Espera, com m'has dit que es deia aquest joc? Kingdom Hearts. Barregen Final Fantasy i Disney. Com si res. I es queden tan amples. Estan sonats. Doncs està prou bé. Si tu ho dius, però deu molar veure en Mickey fotent hòsties a tort i a dret. Tot i que, ara que hi penso, jo n'hi surto. Al pròxim segur que et fitxen. Escolta, no sents com una cançoneta? Esclar que sí. D'on que hi surt aquesta cançó que està sonant? Prou! Merda, ara només puc cantar. Estàs com una puta cabra. Però jo tots els meus fandubs els penjo al YouTube. Així que aprofitem-ho, podem fer-ne un. Els fandubs. Els fandubs són la canya. Per què no? I ara que em va això ja no. Doncs surt aquesta cançó. Doncs surt aquesta cançó. Però què fots, fill d'aquesta cançó? On sou? Cabrons! Ai, que me costa! Ja prou! Doncs surt aquesta cançó. Estem fatal! Això és de bojos, I ara què? del cel no crec que surti. Que et bombin. Però què li passa a aquesta tia? Jo no vull cantar. Doncs t'hauràs d'aguantar. Seràs? Toma ja! Però com? Això de la cançoneta ens està tornant majaretes. Tu I jo estem ja torrats. ja en tinc prou. Ja en tinc prou de la cançó dels collons. No vull ballar, per això hem de provar. D'on surt aquesta cançó? D'on surt aquesta cançó? Ja em té fins als collons. Pareu. Pareu, Que pareu! pareu! Quin tros de Mira, Kingdom Hearts. cabró. Et puc demanar una cosa? Què faries fent dubs amb mi? Vols que respongui sincerament? I un bé negre. No m'hi cabia a boca ni res, però és que m'és igual. A la merda els musicals. Joder, quin gust poder tornar a parlar, si ni tan sols sé cantar. A més, què Doncs collons jo fa trobo una que al cançó final que ballava té força bé i pressa? tot. No té cap sentit. Ai, crec que m'he trencat alguna cosa fent aquell ball. On és el meu fisio? Segur que ha estat el cabró de Mickey qui ho ha planejat tot. Maleïda rata de claveguera.